la mar. Vale, molt bé. A quin carrer? Prestat el 24. Perfecte. Vale, doncs ara... Sí, sí, molt bé, sí. S'ha arribat pacient i tranquil·litzar-lo. Sí, sisplau. No, no t'alteris. Cal conèixer possibles al·lèrgies. Coneixes que en té alguna? Sí, té una al·lèrgia. Molt bé, molt bé. I té algun xarop o medicament? No, no té ningú medicament. No, no, no passa res. Després, cal retirar-li la roba. Vale, vale, Hugo, tens que treure la roba. La roba? Algú més? Subjectes que l'alteri. Vale, vale. Que si no, si no pot provocar més foc, més cremada. Vale, vale, ara el meu company hi traurà. Vine aquí a ajudar-me. Hola, hola. Vindrem ja. 10 minuts venim. Fins ara. Bona tarda. Bona tarda. Molt bé. Sí, que és el vostre amic, no? Sí. Doncs així que el vaig a curar. Molt bé, va bé. Una cremada és una lesió a la pell produïda per foc directe o per contacte amb una font de calor. S'ha d'actuar així. Allunyeu-vos de la font de calor i retirar els objectes que molestin, com per exemple anells o rellotges. També tenim que baixar la temperatura de la zona aplicant aigua directament o amb draps humits. També es pot subjectar amb una bena. Un cop realitzades aquestes accions, visita un centre sanitari per valorar la cremada, sobretot si apareixen butfolles o ferides, o si té lloc en zones sensibles, com la cara, les mans o la zona genital, i més si es tracta de gent gran o criatures. Les cremades són la de primer grau, que afecta l'epidermis. A continuació tenim les cremades de segon grau, que afecten la dermis superficial i fins i tot la capa reticular de la dermis. Després, les cremades de tercer grau és quan es perd l'epidermis. I per últim, les de quart grau, que fa mal als músculs, tendons i sobretot teixits de lligament. Les cremades de primer grau poden provocar calor, dolor, inflamació i vermellor. Les de segon grau poden provocar molt dolor, vermellor i sobretot butfolles. La tercera pot provocar inflamació i pell adormida. I per últim, la quarta pot provocar que la pell se't posi marrona o negra. Gràcies! I ara el que tot espereu, les tomes falses. Sobretot esperem que ho tingueu tot ben gravat al cap. Moltes gràcies, adeu! El Van Gogh muerto. ¡No!